Bones a tots, ja sabeu, jo sóc l'Albert Anell i avui, el dia d'avui, m'agradaria explicar-vos un parell de cosetes que han anat passant aquesta setmana. La primera, bàsicament em centraré només en una. La primera és que la cadena de televisió que emet dibuixos animats en valencià a València, no me'n recordo ben bé com es diu, ha, diguéssim, censurat, ha prohibit l'emissió en valencià de Bola de Drac per motius de gènere, han dit, no? De motius i que no representaven una sèrie de valors, no? És la moda. Primer de tot vull dir que és la moda, no? Ara tot està en revisionisme, aquest revisionisme extremista, i bé, jo penso que aquesta decisió, doncs, personalment ni arribi ràpid, l'ha fet un tio que volia el seu minut de glòria, el director del Punt, o com es digui, el director d'aquesta cadena de televisió, i l'ha fet fora, no la retransmetiran. I això em porta a parlar aquest vídeo, i per això vull fer aquest vídeo, és que jo estic preocupat. Estic preocupat pel tema de que l'art en si, l'art o vulguis dir dibuixos, vulguis dir qualsevol tipus de treball cinematogràfic o d'aquest món, s'està limitant molt. Això és el principi, vull dir, jo crec que anirà més. Però què vull dir jo amb això? I vull fer una petita comparació, no?, amb el que ha passat, per exemple, amb els dibuixos animats o amb les sèries que miraven els nostres pares, no? Vull fer la comparativa. En primer lloc, ja he estat discutint amb persones i un dels arguments és que els nens petits creixen amb aquests valors i després són masclistes. Quins valors retransmet masclistes la sèrie de Bola de Drac? Quan és una sèrie que encara està en producció, vull dir que encara estan fent nous capítols i noves sèries, que jo ja estic fora d'aquest món, però que estan fent noves sèries, que hi ha nous personatges que tenen més importància, més transcendència, i fins i tot personatges que no sé ni si tenen sexe, imagina't, vull dir. Aquesta sèrie no li fa mal a ningú. Realment és un personatge de direcció de televisió que, doncs mira, ha volgut el seu minut de glòria i el té. L'ha tingut, ha sigut trending topic la seva notícia i seguim, no? Després, un altre argument que m'he trobat, no és que Albert, és que si Albert creixen amb aquests valors també, relacionat amb l'anterior argument, s'educaran amb aquests valors que són fakes, no són valors masclistes, el que transmet Dragon Ball, no? No, però és que no hi ha la mateixa quantitat d'homes i de dones a la sèrie. I en quan una sèrie... Perdona, però en una mateixa sèrie tu pots tindre una sèrie de personatges característics que no tenen per què ser homes o dones. Per exemple, qui no ha vist Les espies de veritat? Jo he vist Les espies de veritat al 3XL, no?, en català. En Les espies de veritat, amb tot el respecte, els protagonistes són 3 dones, tres nenes que estan a la universitat i fan d'espies. Vull dir, quin és el problema? Ningú. Jo no tinc cap problema en que 3 espies estiguessin allà, ningú. I jo he crescut educant-me amb aquesta sèrie, no? I tinc 25 anys, vull dir, tampoc em sembla tan greu haver mirat Les espies de veritat, no? Intento fer una analogia amb Dragon Ball, no? Perquè com que Dragon Ball hi ha més personatges masculins que femenins, doncs potser és això el que porta... No. Realment no hi ha cap motiu seriós de discriminació a la dona o si tinguessin una actitud masclista. Jo et dic una actitud masclista. I et diria, doncs sí, perquè jo estic a favor d'aquest moviment i em sento partícip d'aquest moviment feminista, no? Però això no és feminisme, això és estupidesa humana, fer aquest tipus de coses, no? I amb aquest vídeo ràpid que estic fent, és això, no? Volia comentar aquest fet i volia dir dos sèries, no? 2 pel·lícules que a mi em semblen que aborden molt bé el feminisme i no són ni d'aquest mil·lenni, són del segle passat, no? Del mil·lenni passat. Com són, per exemple, Terminator, amb Sarah Connor com a protagonista, i Alien, la saga d'Alien. Què passa? Que tinc la sensació, i això és una creença, no és una certesa, és una creença, que això hi ha matiso aquí, que jo penso que el gènere femení,
les persones de gènere femení que miren el cine no acostumen a mirar ciència-ficció d'aquest estil. I per això tenen aquest grau d'ignorància. No dic tots, però dic la gran majoria del col·lectiu feminista no ha vist aquestes pel·lícules segurament, com Alien o com Terminator, no? Que són dels dos exemples més reivindicatius del feminisme al món del cine. I com que no han vist aquestes pel·lícules, com ho diria? Doncs es pensen que el cinema o les sèries o fins i tot els dibuixos animats per preadolescents són masclistes, no? I això és el que jo dic. Si tu vols jutjar Bola de Drac per ser masclista, és que tens un problema. És que el problema el tens tu. No el té la sèrie, sinó el tens tu. Potser no t'agrada, jo respecto. Jo, per exemple, Les espies de veritat no és la meva sèrie preferida, i no ho serà, i no crec que ho sigui mai, no? I jo respecto a la gent que li ha agradat a la seva infància i s'ha sentit molt bé mirant-la. Ole tu, ho dic així, ole tu. Em sembla fenomenal, no? Que, molt bé, jo no és la sèrie que més m'ha agradat. El mateix els deu passar amb Bola de Drac, que és el que jo opino. Que jo crec que Bola de Drac, com que no se senten interpel·lades o interpel·lats, dins la sèrie, diuen una sèrie, comencen a fer reivindicacions com que aquesta sèrie és masclista i ja està. I com que també acompanya la moda que tenim des del 2016-2017 d'actuacions d'un sector d'apropiació d'aquest col·lectiu feminista, doncs ja està. És moda, ningú em jutjarà perquè puc determinar que el que em critiqui per haver censurat Bola de Drac per ser masclista, l'acuso de ser masclista a ell i em quedo tan ample. Aquest és el punt de vista que jo tinc i aquest és el punt on arriba la societat avui en dia. Jo, i ho dic així de clar, hi ha algunes sèries dels anys 80 que segurament podríem mirar els nostres pares. Els meus particularment no miraven gaire els dibuixos animats, no? Quan eren preadolescents. Bàsicament, mira, el meu pare no tenia ni televisió a casa, crec, fins bastant tard, i la meva mare, més de lo mateix. I sincerament, i després miraven, sí que tenien còmics, sí que tenien coses, però els seus còmics, la societat, o sigui, una generació més tard de la dels meus pares, no va censurar-los mai els seus còmics. Estan allí, tu els pots tindre accés. No els estan titllant de masclistes, els còmics. Ni en les sèries de televisió, i les pots veure. El que passa és que aquest revisionisme que està portant avui a terme la societat, no? Dic la societat però no tots, s'està fent de mala manera. Que tu vulguis censurar una pel·lícula perquè hi hagi, no sé, no una pel·lícula, però uns dibuixos animats que miren nens de 6, 7 anys, 8, fins tota la vida els miraran, perquè és molt bona sèrie. És de les meves sèries preferides, Bola de Drac, no? Doncs te'n dones compte de que si volen censurar això, no és perquè a mi m'agradi que jo ho defenso, que dic això, sinó perquè no veig cap comportament masclista i a més Bola de Drac, que inclou personatges femenins importants, molt rellevants també la sèrie, cap a una retransmissió de valors masclistes. No els té. Els principals arguments que ha exposat el director, que ni vull nombrar, el director de la cadena de televisió, són realment asquerosos, realment fal·làcies per guanyar-se 4 vots feministes, quan la retransmissió, justament m'he estat informant, i la retransmissió de Bola de Drac es va fer a petició d'un partit bastant d'esquerres, com és Compromís, no? Que està bastant lligat amb tot això de Podemos. Vull dir, quin sentit té censurar ara Bola de Drac, no? A on hem arribat? I una pregunta final que jo vull fer és: creieu que això anirà més? Creieu que dintre d'aquí poc les nostres principals sèries que miràvem quan érem adolescents o preadolescents o infants, creieu que patiran un revisionisme extrem? I no dic pels valors o comportaments que puguin tenir, no? I a més, i després d'aquesta pregunta vull matisar que Bola de Drac en català, almenys a TV3, es retransmetia a l'hora de dinar. Normalment els nens de 4 o 5 anys més influenciables, si no tenen els valors que retransmet Bola de Drac, no poden mirar aquestes sèries perquè estan als menjadors dels col·legis, estan als col·legis, estan a qualsevol hora. Això està més enfocat pels adolescents,
l'horari en què es va emetre, almenys a Catalunya, aquesta sèrie, que no sé si encara s'emet, per cert, és a les 2 o a les 3 del migdia. Vull dir, no té cap sentit censurar per motius de gènere a una sèrie que poc fa en matèria d'aquest sentit, no? I per últim, i acabo, bé, doncs ja us he dit la pregunta de que si això anirà més, no sé què en penseu vosaltres. Jo penso que sí, jo penso que tenim molta història enrere i cada vegada ja aniran passant més obres per la guillotina. I després ja està, és tot, no? Aquest vídeo és curtet i és això, volia exposar aquest punt que em preocupava. Què en penseu vosaltres? Si penseu que el revisionisme és la solució per a corregir o no una sèrie de comportaments socials, i bé, i si està ben efectuat aquest revisionisme, no? També. Bueno, doncs molt bé, m'alegro d'haver-vos exposat aquesta problemàtica i no sé, espero a veure què em digueu, què en penseu.